Berta Roca, aquest programa avui està sent extremadament emocionant. Doncs sí. Programa sobre Europa, Comissió Europea, testimonis d'Ucraïna. Estem aquí frisant per conèixer més gent. I és que, de fet, abans d'acabar el programa, el que volem fer és conèixer una miqueta més a fons diferents estudiants de les escoles ambaixadores del Parlament Europeu. Recordem que avui estem fent un programa especial des del Teatre Casinet d'Hostafrancs i donem un fort aplaudiment a aquestes persones que ara mateix es troben amb nosaltres en aquesta taula. Pol, Aitor, Meriem i Gina. Bueno, primer de batxillerat, la Gina, també la Meriem, quart d'ESO, l'Aitor, primer de batxillerat, i el Pol, tercer d'ESO. Aquí hi ha varietat, vamos, a tope. A tope, a tope. Anem a fer un joc, perquè clar, encara no ens coneixem prou, i l'equip ens ha preparat un joc i hem d'endevinar a veure qui és qui. Una de vosaltres vol dedicar-se en un futur al cine. Anem a veure qui és. Quina és l'última pel·li que heu vist al cine? Responeu. Hem I hem d'endevinar, de la Xènia i jo, qui és la que es vol acabar dedicant al cine. L'última pel·li que heu anat a veure? En el cinema, sí. En sala, diguéssim. Sí. Suru, de Miquel Gurrea. Suru. Tu? Black Panther 2. Black Panther 2, la Mariem. Quina és l'última pel·li que has vist? L'última. Aitor, et pots posar el micròfon micro, a la boca? Aitor. Si no, no... Ah, sí. Sisplau. Doncs l'última que he vist, la de Buscando la Felicidad. Buscando la Felicidad, molt maca. Que xula. I tu, Pol? Jo la de Padre de Familia, la del Santiago... Com se diu? Santiago... Segura. El Torrente de tota la vida. Sí. Vale, vale. Sí, sí. Aviam, jo crec que ho tenim molt clar, no? Sí. La Gina, opíssimament, sí, sí? Es va dedicar al cinema. Sí, sí, sí. Sí, oi que sí? Sí, sí, sí? És que clar, aquesta era fàcil. Va, vinga, més preguntes, Berta. Un altre està molt ben informat de la guerra d'Ucraïna. Mm. Com veieu ara mateix la situació? En Pol respon primer, no? Sí, sí, voleu que començo jo. Home, jo veig una situació molt difícil, que no, realment no en som conscients del que passa, perquè aquí, com ja heu dit abans, no arriba molta informació i la poca informació que tenim ningú li fa massa cas, crec jo, des del meu punt de vista, sí. Perquè jo realment la meva vida no tinc altres coses i no estic atent. M'agradaria estar atent també, però busco temps i tampoc n'hi trobo. Tinc també altres coses i tampoc se li dona molta importància i no hi ha massa informació. Si et poses a buscar no ten... i la informació que et donen no sé si és certa del tot. Que abans parlàvem també de fake news. Sí. D'acord, perfecte, ens quedem amb això. Aitor. Doncs a mi sí que m'agrada bastant seguir aquest conflicte perquè és un conflicte que ens toca molt de prop aquí a Europa, que és una cosa que fa molts anys que no hem viscut, un conflicte fora de casa, bueno, pràcticament dins de casa, Europa, sí, sí. I com és un país que tenim molt a la mà, m'agrada seguir el conflicte. Bueno, la situació que jo ve, que és que el conflicte s'està refredant a poc i, bueno, Rússia és la seva especialitat és refredar conflictes com aquest i que es vagi oblidant al pas dels anys conflictes com aquest. Ja sabem una moltes mica gràcies. Qui està informat. Els trets ens diuen sí. Que va cap a un lloc. Però la Mariam, per exemple, què en pensa? Jo veig amb les notícies de TikTok, a pàgines com Instagram, Twitter, però no m'ha solut informar molt, perquè quan vaig a Google hi ha moltes pàgines web que la majoria la informació deu ser falta o falsa o no l'expliquen tot. Jo crec que una guerra és un tema molt delicat i a l'hora de transmetre la informació hem de ser molt cuidadosos. Sí, molt ben parlat, molt ben dit. Què més, Gina? Jo finalment m'agradaria ser sincerament que al principi va ser com molt el boom, de que ens va impactar molt a tots, el tema de la guerra, tots els refugiats que van arribar de cop, i ara cada cop se'n parla menys i crec que és una cosa que no s'hauria de fer. Hauríem de continuar parlant, no? Perquè és una cosa que continua passant. I bueno, això seria una mica la meva opinió. Molt bé. Doncs vinga, última pregunta del joc i ja comencem després a preguntar-vos sobre les escoles ambaixadores. Però aquest era l'Aitor, no? La resposta era... La resposta és l'Aitor. És així? Suposo. Nosaltres també, bueno, la veritat no ho sabem sí, sense no. Certa. Pot ser fake news. I ja per últim, aquí posa que hi ha algú que és molt optimista. Com reaccionaríeu si traguéssiu un 4,9? Que és allò que és suspès, però si el profe és bo, us posa un 5 rescat. Ui, què dieu que... Home, jo crec que és tothom, eh? Crec jo que un 4,9 és quasi un 5, no? Un aprovat així justet.
Ja sabem. Sí, però la Meriem també opina el mateix. Depèn del profe, perquè hi ha profes que n'hi ha un 4,95 d'aproven. Aquest tipus de profe, per què existeixen? Yeah. Que ells no van treure cap 4,9 quan estudiaven? Pregunto, és que poc empàtics. I tu, Gina? Jo no. Et moriries si treguessis un 4,9? Bueno, no em passaria, però si passa, moro. No passaria. És aplicadíssima. Sí, i tu, Aitor? Sí. Bueno, per mi, si suspens l'examen, la suspens. Tant és que si hi ha un 4,9 com amb un 1. En Pol és molt optimista, llavors. Però sí, si el professor pot pujar una dècima per comportament, s'agraeix, eh? Home, és que escolteu el jovent, home, que us estan dient les coses com són. Jo crec que aquí hi havia dos optimistes, la Meriem, el Pol, i ja està, ja els coneixem una miqueta més, ens hem posat en context, i ara anem a preguntar-vos sobre les escoles ambaixadores. Què us ha permès fer aquest programa d'escoles ambaixadores? Poseu-nos algun exemple perquè la Xènia i jo acabem de veure com funciona. Bé, nosaltres dos des de l'Institut de Salrà vam fer un viatge a Brussel·les. Vau fer un viatge a Brussel·les? Nosaltres també fa poc. Al desembre, pel Pont de la Puríssima. Vam anar al Parlament. Vam anar al Parlament i vam poder entrevistar també en Toni Comín, allà a les oficines del Parlament. I després ens vam trobar amb en Joan Reventós, que és el corresponsal de TV3, que està a Brussel·les. Sí. I després amb en Josep Figueros, que és el responsable de l'OMS, sí. I també, van ser com 48 hores superintensos. Us va agradar, Maria? Sí, va agradar molt. Que bé. Fred, feia, però... Clar, quin mes vau anar-hi? El desembre. Me'n puc imaginar. Clar. Nosaltres vam anar-hi el febrer i també va fer molt de fred. Sí, tu recordes com molt de fred? La Xènia mai té fred, però fred. És que no tinc fred. Sí, més o menys, estava bé. I vosaltres, nois, us seguim preguntant també, heu viatjat a algun lloc estudiant a escoles ambaixadores? Doncs jo no. De quin institut ets, Aitor? No. De quin institut ets? De l'Institut Badia i Margarit. I on està? A Igualada. A Igualada, poseu-vos les piles, els nostres alumnes han de viatjar. Estaria un viatge guapo, no? A Brussel·les estaria guapo. Estaria bé. Estaria increïble. I tu, Pol? No, per desgràcia tampoc. Hem fet viatges de final de curs i a l'entrar al projecte aquest volíem aconseguir el de Brussel·les, però salvant de moment sembla que no. Ui, quina llàstima, també. Sense anar avançant. Des de quin institut? Des de l'Institut Manuel de Montsuà, de Lleida. Doncs vinga, Lleida també. S'han de posar les piles que els nostres alumnes han de viatjar a conèixer món i sobretot, tocar, viure l'experiència per conèixer encara millor tot plegat i la situació. Què més? Què heu après sobre el Parlament Europeu? Heu après alguna cosa que us hagi sorprès? Jo quan vaig entrar vaig veure molta diversitat. Sí. Hi havia molta gent, representant diferents països i va ser un xoc cultural també i me va sorprendre, la veritat. Sí, sobretot això, que entres i de cop tot és supergran, passa molta gent constantment, que estàs allà apartant-te de tothom, en plan, passa, tothom amb traje, i feia molta impressió. Sí. Us agradaria dedicar-vos a una cosa similar? Bueno, jo tiro cap al cine, però mai diria que no, saps? Bueno. Si surt. I a vosaltres? Doncs, jo el Parlament l'he vist per la tele, però... Clar. La veritat és que sembla un lloc des de fora, però des de dins jo crec que ha de ser un lloc imponent, sobretot, perquè és on es prenen decisions que canvien pràcticament la nostra vida, com vivim i tot això. Per canviar una societat has d'estar present allà i des d'allà es pot fer, així és. Pol? Jo una mica el que han dit és la magnitud del Parlament, que un dia que parlàvem de números i ens ho van explicar a classe em vaig quedar parat. És enorme. Hi ha molta gent. De fet, nosaltres també vam passejar per allà. A qui ens vam trobar, Berta Roca? Ens vam trobar en Carles Puigdemont. En mismíssim Carles Puigdemont. I li vam demanar una foto, molt simpàtic, però em va dir que Mataró era una ciutat de merda i em vaig enfadar una mica amb ell. Clar que ell és de Girona i tenia dret a dir-m'ho, però em va ofendre. Per cert, parlant sobre això del Parlament, si vosaltres treballéssiu al Parlament i poguéssiu prendre decisions que evidentment afectarien a la ciutadania, en teniu alguna ja pensada de quins canvis faríeu en el sistema o en alguna llei? Segur que sí. La veritat és que no m'hi he parat a pensar-ho mai, però... Algo que potser intentaria baixar és els impostos. Els impostos? No sé de quina forma, perquè no sé massa com funciona aquest món, però... No, és que de fet nosaltres anem fotuts en aquest país, la veritat. És que paguem molts impostos, és increïble. Gina, Mariem,
L'educació. L'educació, molt ben dit. Regular-lo una mica entre tots els països, potser ja és normal que cada país tingui, diguéssim, la seva educació pròpia, però tenir com unes regulacions per, bueno, perquè el sistema educatiu, per exemple, a Espanya no és dels millors, hi ha altres països que estan molt bé i doncs poder aprendre dels altres països i poder fer com una mica compartir-ho i posar unes miques normes, entre cometes, diguéssim, que regulin l'educació per tots els països. Jo sabeu què faria? Legalitzaria el català al Parlament, perquè també, encara no es pot parlar català al Parlament. Ja ho intenten, que vam parlar amb l'Antoni Comín i ens va dir que sempre ho intenten, però bueno. A veure si s'aconsegueix. La intenció és la que hi ha. Aitor, vols aportar alguna coseta més? Doncs no, per mi jo el que canviaria també seria l'educació i potser també baixar els impostos, ni que tampoc sé com es fa ni com afectaria. Tranquil, no passa res, queda molt de temps per aprendre i nosaltres avui també hem après moltíssim al vostre costat. Fort aplaudiment també per ells, la Gina, futura cineasta, la Mariem, la treballadora incansable, l'Aitor Muñoz, l'interessat per la història i la política i el Pol Sala, estudiant de tercer d'ESO, amb una actitud molt fresca i optimista i amb ganes de canviar les injustícies i les desigualtats. Moltíssimes gràcies per avui haver estat amb nosaltres també celebrant el Dia d'Europa des del Teatre Casinet d'Hostafrancs. Això és el Loft compartit de Catalunya. Què onda, Lofties? Moltíssima atenció! Si voleu veure el programa sencer en vídeo, busqueu el videopodcast a Spotify. I moltíssim més contingut inèdit que podreu trobar a través de les nostres xarxes. @lofticat. Molt de Loft! Muah!